Benvinguts i benvingudes al Consum Més Pràctic, el podcast de l'Agència Catalana del Consum, on avui volem parlar, de cara a aquest Nadal, d'un consum més reflexiu, més responsable. Ara que s'acosten doncs les festes nadalenques i que acabem de passar justament la campanya del Black Friday, que es caracteritza precisament doncs per un consum frenètic, creiem que és un bon moment doncs per reflexionar sobre la necessitat de fer també un consum més responsable i més reflexiu durant aquestes èpoques nadalenques. Per aquest motiu, en els propers minuts volem parlar-ne i per això hem convidat a Carme Torres, cap de la secció aquí a Tarragona de l'Agència Catalana del Consum. Benvinguda. Hola, moltes gràcies. Carme, sempre ho diem, la importància, no, de fer un consum, un comerç doncs amb cap, més reflexiu, més pensant, i sobretot en aquestes dates de l'any en què, com dèiem, passem després del Black Friday, en què ja s'acostuma a comprar molt, doncs també venen les dates nadalenques en què també es fan moltes compres. Exactament, sí, sí. És com tu dius, que ja tradicionalment, abans de que entrés el Black Friday, el Cyber Monday i tot això, el Nadal ja era una època de molt de consum, dels regals, dels grans àpats, i era una època tradicionalment d'un consum, podríem dir, desaforat. Però és que ara, a més, totes aquestes compres, que potser eren les setmanes prèvies al Nadal, s'han avançat amb aquestes ofertes del Black Friday, del Cyber Monday, que ho veiem llunyà com a les pel·lícules americanes i que ja ho tenim totalment instal·lat, i que han fet això, que s'avancin encara més aquestes compres, aquest període de consum desaforat que comentava, i que a més ja ens estiguin bombardejant des de molt aviat amb ofertes, amb publicitat que ens arriba per totes bandes. Per tant, davant de tota aquesta situació, des dels organismes de consum, el que volem dir és una mica tirar enrere, fer un consum més reflexiu, més conscient, més planificat, perquè pensem que al final acabarà sent més satisfactori, perquè moltes d'aquestes compres potser les acabem fent això, per aquesta publicitat que ens arriba de tot arreu, també per la pressió social, aquesta sensació de que tots hem de comprar, de que hem de fer molts regals. Pensem una mica, fem aquest consum una mica més planificat, que pensem que pot ser millor. Per tant, recomanem anar una mica contracorrent, a posar una mica el fre en tot aquest consum i, com ja dic, reflexionar-hi una mica més, per tot plegat. Sí, que al final les pròpies dates, no, les ofertes i la tendència ens porta com... Ens sentim obligats a comprar, si no és com si fos, no? Sí, sí. Quins consells donaríeu o són importants tindre en compte, doncs, precisament des de l'Agència Catalana de Consum? Sí, voldria destacar dues vessants. Per una banda, el que comentava, aquest consum més planificat, més reflexiu, més tot el que estaria el consum responsable, i per altra banda també un consum més sostenible. Pensem també en el medi ambient quan fem el nostre consum. Tot el que consumim, tots els nostres hàbits de consum acaben impactant en el medi ambient. Si comprem una cosa en un lloc molt llunyà, doncs això també acaba tenint conseqüències. Per tant, tinguem en compte aquestes dues vessants. El fet de planificar allò que volem comprar, el que necessitem, el que no necessitem, ja és un primer pas molt important, perquè llavors si anem a un centre comercial o ens arriba una oferta o estem veient anuncis, doncs tindrem més clar, doncs això ho necessito, això no ho necessito. Per tant, planificar és el més important. A més, planificar també ens permetrà una mica comparar, perquè en aquell moment veiem l'oferta però no tenim clar si realment a un altre lloc potser el podem trobar més econòmic, si aquell producte s'ajusta a les característiques del que necessitem. Per tant, planifiquem una mica, doncs m'he de canviar el telèfon mòbil, m'he de canviar l'ordinador, vull aprofitar per comprar roba que necessito per la feina, pel que sigui. Per tant, això farà que sàpiga què necessito i què no necessito, i també a nivell econòmic, si acabem comprant una mica sense control, també es pot produir fins i tot un sobreendeutament. Si acabem finançant moltes d'aquestes compres, podem acabar tenint fins i tot problemes en aquest sentit. A més, també, si comprem, com dic, sense control, sense planificar, tinguem en compte una altra cosa, que la comento moltes vegades, que a vegades no podem retornar allò que hem comprat, perquè pensem, mira, Déu, de moment ho compro, i després, si no m'agrada o no em va bé o el que sigui, doncs ja ho tornaré. Això sempre ho hem de preguntar, perquè recordem que en les botigues físiques no tenen l'obligació de retornar-nos ni de fer-nos cap balda per després poder-lo gastar en el propi establiment, que no tinguem també una ensura en aquest sentit.
Per tant, compres planificades, un consum necessari, no, no perquè sí. I d'altra banda, comentaves un consum sostenible. Exacte. Dintre del que anomenem consum responsable, també és molt important això, fer un consum que sigui sostenible i també que sigui de proximitat, perquè el que comentava, si comprem productes fabricats en el nostre entorn o, per exemple, contractem serveis també d'empreses que estan en el nostre entorn, per una banda, ja tenim molt estalvi energètic, perquè no ens imaginem el que suposa que comprem productes que arribin de l'altra punta de món a nivell de l'energia que es gasta i la contaminació que això suposa. I, a més, també pensem que estem fent un benefici per les empreses, fins i tot, per exemple, sistema d'alimentari, doncs també per les empreses del nostre territori, que acaba afavorint també el desenvolupament del nostre propi país. Per tant, això sí que ho recomanem molt, que en la mesura del possible es faci un consum de proximitat. I també en el món del consum, el tema de les 3 R's que es parla moltes vegades del medi ambient, també ho podem aplicar en el món del consum. En primer lloc, el més important, reduir. El que comento tota l'estona, si no ho necessito, potser no cal que ho compri, perquè a nivell de medi ambient també el que suposa al final tenir coses que no necessito, la fabricació, els plàstics, per tant, reduir. També reutilitzar, perquè també en aquest món que vivim avui en dia, moltes vegades una cosa que es podria arreglar, simplement dir, va, doncs ho canvio i ja està, doncs potser si es pot arreglar podem allargar-ne la vida o donar-li una segona vida. Per tant, no descartem ja inicialment aquesta possibilitat d'arreglar-ho i si realment doncs, canviem un producte per un altre, pensem sobretot en el tema del reciclatge també. Que a vegades comentem sempre doncs, que comprem el que a vegades tenim sota de casa, no? Sí, exacte. Per tant, una mica a moda de resum, a planificar les compres i apostar per la proximitat. Exacte, això serien les bases del que anomenem consum responsable, que és el millor, jo crec, per nosaltres mateixos i pel món que ens envolta. Doncs a Carme Torres, cap de la secció aquí a Tarragona de l'Agència Catalana del Consum, gràcies per haver-nos acompanyat, haver-nos donat aquests consells que esperem que des de casa doncs, hagin pres molt bona nota. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres gràcies també per la vostra atenció i fins la propera.